Els primers cristians escoltaven la paraula de Déu per boca dels apòstols. Aquests proclamaven els fets i paraules de Jesús des del dia de la Pentecosta, quan van rebre l'Esperit Sant. La fe es difonia així pel món, de boca en boca. Però els testimonis presencials d'aquells fets s'extingien i va caldre escriure'ls. Així sorgeix el Nou Testament format per 27 llibres. La primitiva Església els va rebre com uns textos sagrats, escrits per inspiració de l'Esperit Sant, i els van unir als de l'Antic Testament. El Nou Testament comença amb els quatre evangelis canònics, que són els que l'Església va reconèixer des dels inicis com a divinament inspirats i, per tant, que transmeten autènticament la tradició apostòlica. Escrits entre els anys 45 i 96 després de Crist, relaten la vida de Jesús entre els homes, els seus actes i paraules, la seva mort redemptora i la seva resurrecció gloriosa. Els autors són Mateu, Marc, Lluc i Joan. Després dels evangelis canònics, trobem en el Nou Testament el llibre dels Fets dels Apòstols, escrit per Sant Lluc. El segueixen les 14 epístoles paulines i les 7 cartes catòliques escrites per Sant Pere, Sant Joan, Sant Jaume i Sant Judes. I per últim, l'Apocalipsi, el llibre profètic per excel·lència del Nou Testament. L'autor és Sant Joan i relata simbòlicament la segona vinguda triomfal de Crist, la parusia, que tindrà lloc al final dels temps. Les Sagrades Escriptures van ser rebudes per l'Església des dels seus inicis. La missió de l'Església d'ensenyar i interpretar les Sagrades Escriptures es fonamenta en diversos passatges dels Evangelis. Per exemple, quan Jesús diu als apòstols: «Qui us escolta a vosaltres, m'escolta a mi. Qui no fa cas de vosaltres, no fa cas de mi». I quan promet a Pere: «Tot allò que lliguis a la terra quedarà lligat al cel, i tot allò que deslliguis a la terra quedarà deslligat al cel». També, quan envia els apòstols a predicar l'Evangeli per tot el món, els promet: «Jo sóc amb vosaltres dia rere dia, fins a la fi del món». Una de les funcions de l'Església ha estat determinar quins llibres de l'Antic i del Nou Testament han estat inspirats per Déu. El criteri amb què es va establir la llista dels llibres canònics entre els segles II i IV va ser la comunió eclesial, és a dir, haver-los rebut així de la tradició dels pares de l'Església que, al seu torn, els havien rebut dels primers ministres de l'Evangeli. El Concili de Trento, recollint aquesta unànime i antiquíssima tradició, va declarar com a dogma de fe la llista canònica dels llibres que formen la Sagrada Escriptura o Bíblia. I el Concili Vaticà II va exhortar tots els cristians a aprendre, amb la lectura freqüent de les Divines Escriptures, el sublim coneixement de Jesús. Perquè desconèixer les Escriptures és desconèixer Crist, aquell qui ens ha alliberat del pecat i de la mort eterna per viure en la llibertat gloriosa dels fills de Déu.